Vine, acompanya'm. Atreveix-te a descobrir els grans espais d'art de València. Coneixeràs històries de l'edat mitjana, el Renaixement, el Barroc, el Romanticisme i el segle XIX al Museu de Belles Arts. Les obres de les avantguardes del segle XX i dels millors artistes contemporanis a l'IBAM. I les propostes més arriscades i innovadores de l'escena internacional al Centre del Carme. Vine, acompanya'm. T'atreveixes? L'antic col·legi de Sant Piu V és des del 1946 la seu del Museu de Belles Arts de València, la nostra gran pinacoteca. L'edifici, promogut per l'arquebisbe Tomàs de Rocabertí i projectat per l'arquitecte Juan Pérez Castiel, es va construir durant els últims anys del segle XVII i la primera meitat del segle XVIII al marge esquerre del riu Túria, entre els ponts de la Trinitat i del Reial. L'església, ara el vestíbul del museu, té una planta octogonal inscrita en una circumferència de 14 metres i presenta un deambulatori amb tribunes superiors. Està coberta per una gran cúpula reconstruïda entre el 1992 i el 1994. El col·legi, de planta quadrada, es disposa al voltant d'un claustre amb 5 arcs de mig punt en cada costat. En les ampliacions dutes a terme en diferents fases des del 1990, s'han bastit sales per a les exposicions temporals i els pavellons destinats a allotjar la col·lecció permanent. I s'ha reconstruït el pati de l'ambaixador Vic. L'última actuació, finalitzada el 2017, ha estat la rehabilitació de l'antic edifici del col·legi. Al Museu de Belles Arts hi coneixeràs els grans retaules del gòtic internacional valencià, com el retaule de la Santa Creu, de Miquel Alcañiz, les obres d'estil flamenc de la segona meitat del segle XV, com l'Anunciació de Giacomo Art, la pintura renaixentista des dels primers models italians que van arribar a València, com la Mare de Déu amb l'Infant i Sant Joanet, de Paolo de San Leocadio, fins a les obres de Vicent Massip i el seu fill, Joan de Joanes. I coneixeràs el treball dels grans artistes del barroc valencians, com Jeroni Jacint Espinosa i Josep de Ribera, un dels mestres del tenebrisme, i també de Diego Velázquez, Bartolomé Esteban Murillo, Luca Giordano i Van Dyck. I coneixeràs els retrats i les escenes de jocs de Francisco de Goya i les pintures d'importants autors del segle XIX, com Francisco Domingo, José Benlliure, Antonio Muñoz de Graín, Cecilio Pla i Joaquín Sorolla.